fer els dissabtes de les matemàtiques va néixer de la idea d'explicar al públic en general que hi ha moltes coses que són matemàtiques i que es poden presentar d'una manera molt senzilla a molta gent. És mostrar doncs, que potser aquestes coses que ells estan estudiant, que no acaben d'entendre i que pregunten sempre als seus professors i això per què serveix, doncs que la majoria d'aquestes coses acaben dins de situacions que ells no es pensarien. És una molt bona idea, no? De compartir les matemàtiques i oferir així un costat més alegre de les matemàtiques, menys mecànic, molt més creatiu, i veure aquest aspecte també més aplicat. L'última xerrada d'avui va a càrrec de la professora Rosa Camps sobre el tema de la criptografia. Criptografia ve d'escriptura amagada. Apliquem la funció de xifratge i després, quan el receptor té el missatge, li aplica la funció de desxifratge, no? Hem encriptat i hem desencriptat. Els 10 equips en total més ben classificats faran una final, que consistirà en desxifrar un altre missatge, el missatge guanyador. Els dissabtes de les matemàtiques és una cosa en la qual tots hi estem implicats. Ens ha importat sempre molt poder fer veure que les matemàtiques són una ciència com les altres, que té les seves peculiaritats. Ja hi ha com una tradició, no?, dels dissabtes, ja s'ha consolidat i realment les preparem amb moltíssima il·lusió i són propostes una mica també de temes per aprofundir en les matemàtiques. Per mi és un plaer tenir el professor Gregori Guasp aquí en els dissabtes de les matemàtiques. I en aquesta imatge he volgut mostrar com seria amb una transformació lineal. No està gens malament, no? Tenir gent allà és una alegria quan veus la sala plena i tot de gent jove a les 10 del matí d'un dissabte. Per mi és, bueno, bestial, no? No té preu. Però jo espero que els dissabtes de les matemàtiques durin tant com duri el Departament de Matemàtiques de la UAB. Us espero a les properes edicions dels dissabtes de les matemàtiques.